afiliat i simpatitzant de Renovació Política, hem arribat a la segona part d'este primer congrés de Renovació Política. La part en què alguns dels nostres homes i dones més representatius del nostre partit i del valencianisme cultural i polític actual mos van a llegir les 4 ponències que hem preparat i que seran un recull d'algunes de les propostes de renovació política per al futur de la nostra terra, del nostre regne de València, del nostre partit. I en això deixarem entreveure les línies mestres de lo que en un futur serà el nostre programa electoral de cara al 2015. Però tornant de nou així al Congrés, anem a obrir la tanda de ponències en la que porta per títol el nostre mig ambient. Un tema sempre obert a debat, cada dia més en boga i pel qual la gent es preocupa més, que serà llegida per n'Esperança Sanchís, una dona que ve per a submergir-nos a tots en el nostre mig ambient. N'Esperança, per favor, com vostè vulgui. Bon dia a tots. El nostre mig ambient. Podria dir-se que el mig ambient inclou factors físics, biològics i socioeconòmics. Es tracta de l'entorn que condiciona la forma de vida de la societat i que inclou valors naturals, socials, culturals, que s'existen en un lloc i moment determinat. Conscientment de la importància de les nostres accions d'avui per al nostre demà. Volem explicar que en la encalcicada mitjambiental o ecològica que el nostre pas deixa per el planeta. La calcicada ecològica s'expressa com la superfície necessària per a produir els recursos consumits per un ciutadà mig d'una determinada comunitat humana, així com la necessitat d'absorbir els residus que genera independentment de la localització d'aquestes àrees. Així pues, esta calcicada és un indicador de l'impacte general per la demanda humana que es fa dels recursos existents en l'ecosistema del planeta, relacionades en la capacitat ecològica de la Terra de generar aquests recursos i, a més, per assimilar els residus produïts per cada població determinada d'acord al seu mode de vida de forma indefinida. És necessari assimilar que quan menor siga la nostra calcicada, millor qualitat de vida estem deixant per als nostres fills. Avui, aquesta encalcicada pareix ser que no la volem així sense més. Vos deixen una ressenya. Mireu els camps que s'han eixugat, que no són productius, la nostra marxal cada dia més escassa, els nostres monts cremats i desforestats. Això és part de la nostra encalcicada. En esta ponència volem donar a conèixer la necessitat d'una societat manco-consumista ecològicament parlant, més racional a l'hora de consumir recursos energètics, més conscienciada a la nostra vida rural, agrària, pesquera, a la nostra naturalia. Problemàtica actual. Som conscients que la nostra societat està altament industrialitzada i que la crisi del mig ambient s'ha anat accelerant durant la segona meitat del segle XX. En l'expansió capitalista de les anomenades economies emergents, l'última instància dels processos socioeconòmics i tecnològics desembocada en la crisi ambiental s'uneixen a la incapacitat de comprensió humana de l'ambient, del món i de la vida de la seva complexa totalitat, per a admetre la verdadera dimensió de l'home en la naturalia. Cada vegada som més conscients de viure en una aldea global i de protagonitzar l'era revolucionària de la globalització, que comprèn des de la problemàtica ambiental fins als processos socioeconòmics. Després d'aquest progrés científic tecnològic enorme, el creixement, abús i deterioro de la naturalia corre a la part de l'augment de la pobresa i de la misèria humana per a la majoria dels habitants del planeta. De forma paral·lela al canvi ambiental es produeix també un canvi socioglobal. Això principalment es deu a la pròpia dinàmica interna del sistema mundial, que
quina naturalea exponencial estimula la expansión demográfica, els processos de desenvolupament econòmic i la tendència cap a la globalització de l'economia i de la tecnologia, permís de potents reis d'interdependència. El desenvolupament del sistema capitalista, la necessitat de progressar en un fals nivell de vida, ha dut una contaminació generalitzada del mig, la destrucció de la capa d'ozó, destrucció dels recursos naturals, la desforestació del bosc tropical, de zones cultivades, a processos de desertització, a l'abocament industrial en els nostres rius. Ara bé, quan el creixement industrial augmenta, el nivell de contaminació també ho fa, deixant una major calcicada en els nostres ecosistemes. Accions correctives. Un canvi oportú de mentalitat ha propiciat a escala global l'adopció de regularització, disposicions, drets i lleis, així com l'aplicació de la ciència i la tècnica i la tecnologia a favor d'un creixement de la qualitat de vida, la qual està lligada a l'ús i goig de mig ambient, sent este un procés llarg, paulatí, sistemàtic i no exempt de dificultats i incomprensions. Generalment, la conservació del mig ambient i la protecció dels recursos naturals es realitzen sobre bases científiques, sempre i quan existisca la voluntat política, els recursos econòmics i les condicions òptimes en infraestructures i recursos humans, per a salvaguardar la naturalesa en benefici dels actuals i futures generacions, encara que els problemes ambientals i socials també existeixen del propi abans de la ciència i la tècnica en el món industrialitzat d'avui. Això poguera veure's com una contradicció, però no ho és, doncs en poc de racionalitat econòmica es tindria un altre poc d'equilibri ambiental i les tecnologies estarien en funció de recuperar el planeta, no de destruir-ho. L'educació ambiental, des que som conscients de la nostra calcicada en el planeta, és un procés de buscar despertar en la població la consciència que li permeti identificar-se en la problemàtica ambiental, ja siga a nivell global, local o personal. Busca identificar les relacions entre consum i desenvolupament, interacció i educació i independència que es donen en el nostre entorn i l'home. Per això, aquesta educació ha de mantindre's des de xicotets, ensenyar a ser racionals en l'ús i consum d'energies, reutilització de matèries, reciclatge i, com no, menor contaminació ambiental, en fi, d'entendre el nostre entorn i formar una cultura conservacionista on l'home explica en tots els seus processos productius tècniques netes, eficients i racionals del consum. Permete d'esta manera el desenvolupament sostenible en el futur de tots nosaltres. Som depositaris del llegat dels nostres pares per als nostres fills. Promovem el respecte al mig ambient. Treballem per una València sostenible i ecològica. Continuem impulsant el sector agroalimentari, recolzant el seu manteniment i la seva modernització i el relleu generacional, el seu desenvolupament empresarial, regants, agricultors i ramaders en el mig rural del nostre territori. Promovem l'utilització d'energies renovables, ajudant a la seva implantació i modernització, així com el poc contaminants del mig natural. Creacions de parcs solars, parcs eològics i plantes biocombustibles, etc. Accions directes. Creacions d'una infraestructura perdurable en el temps. Accions immediates en cas d'incendis forestals. Protecció de mirs rurals en equips de neteja i conservació dels boscs. Neteja de les zones grocs col·lectius i zones recreatives rurals. Repoblació de les zones danyades per accions del ser humà de la seva inconsciència ecològica, per espècies autòctones de les zones del bosc mediterrani. Conservació...
conservació i millora dels caixers fluvials, rius, barrancs, torrenteres dels nostres territoris en col·laboració de les estaments del govern central. Cuidar, millora i neteja de les zones urbanes abocades o deixades per els seus propietaris al càrrec amb ells o a la seva expropiació per un ús comú de la societat i la creació de nous parcs on els nostres menuts puguen jugar. Educació ambiental dels alumnes de tot el territori per la conservació d'estos i les següents generacions de valencians compromesos en la conservació del nostre major patrimoni, el planeta Terra. Accions correctores a empreses altament contaminants, en el qual s'obliguen a no al pagament d'una acció sense més, sinó a la reposició o neteja de la zona afectada pels seus abocaments, la conservació de la mateixa i la seva protecció durant un període de temps equitatiu al mar com és. Fomentem el transport públic en les zones urbanes, adequant mides encaminades que no siga una càrrega o una impossibilitat el desplaçament d'un lloc a altre de mitjans públics, augmentar la red pública de transport, així com la utilització de vehicles ecològics per a realitzar dita funció. Ampliació i construcció de carrils bici i de la quantitat d'estos vehicles que aquelles zones urbanes que per la seva densitat poblacional així ho necessiten. Acondicionament dels camins o vies per a fomentar el cicloturisme de les zones rurals, fomentant d'esta forma també una vida saludable i creixement econòmic de zones de difícil situació laboral o empresarial. Desarrollo d'un pla estratègic d'energies renovables per part del govern, el foment de l'autoconsum d'energies renovables o baix impacte contaminant entre els ciutadans, deixant així de dependre d'energies altament contaminants. Conclusió. Siguem conscients que el futur que deixa al nostre descendent ha de ser igual o paregut al que rebem dels nostres antecedents. La problemàtica de la situació actual ens fa reflexionar sobre la importància de fomentar una política mitjanambiental acord al desenvolupament de la nostra societat de consum, sense caure en l'utopia, forma de pensament recessionista d'un planeta com teníem fa 200 anys. La conservació del nostre patrimoni natural és de summa importància per a que puguem seguir fruits d'una vida saludable, en manca de contaminació, en més sostenibilitat. Per allò hem d'implantar-nos en la seva conservació i el seu desenvolupament, en el seu cuidat i perdurabilitat per tots molts anys. Els xicotets xers podem contribuir a que en el futur els nostres fills disfruten de l'Albufera, el Montgó, d'Aitana, de les Salines, del desert de les Palmes, de la Font Roja i de tot i cada una de les nostres paratges naturals d'una excel·lent salut mitjanambiental. Creem una política conservacionista al respecte on tots formem part d'un projecte major demà.